Del llibre Subllum de Màrius Sampere. Continua escrivint. Continua escrivint, no paris. Lliga verbs amb substantius. Això és bo, continua. Lliga substantius amb altres elements subordinats. El ser, no paris. Lliga'ls mitjançant l'ordenació, la severitat, la bellesa i molts d'altres cordills que no puguin desfer-se. Lliga'ls a la columna de la mateixa verticalitat, del màxim diàmetre, entre comes i punts suspensius. Lliga'ls ben fort a l'antiga columna del poema. Però no n'hi ha prou, continua escrivint, no paris i, sobretot, no vulguis assolir l'última paraula. L'última paraula no és enlloc. L'última paraula és aquesta, mai. Saps? El verb exhaurir Déu. I tu no ets Déu, doncs no pots exhaurir-te. Ves més enllà del verb i el substantiu, i el seny i la columna. No paris, fes embogir el poema, embogiu tots dos.